especial de Telenotícies sobre la marca hispànica. L'edat mitjana va ser un dels períodes més complicats de la història, ja que es van delimitar molt els territoris. La marca hispànica va ser creada per l'imperi carolingi, per evitar que els musulmans passessin la frontera dels Pirineus. Ara sembla que hi ha novetats. Connectem amb allà per saber les noves notícies. Hola, bona tarda. Carlemany està rebent a varis líders musulmans demanant-li ajuda per varis atacs interns que està tenint. El molt astut ha vist l'oportunitat d'anar fins a Saracusta i conquistar-la, però ha sigut enganyat. Ens informen que els bastons ja estan fent una perfecta emboscada. Un cop molt dur per a Carlemany. Víctor Calatayud, EDM, Saracusta. Avui som a l'any 802. I espectadors i espectadores, us volem donar la benvinguda al nou comtat d'Aragó, perquè ja és oficial. Entre les valls d'Echo i de Canfranc, en el territori pirineic independent, s'ha creat un nou comtat cristià amb capital a Jaca. I estem segurs que molta gent mai oblidarà aquesta data, perquè benvinguts i benvingudes al nou comtat d'Aragó. El comtat d'Aragó ha nascut com un interès de la dinastia franca dels carolingis de protegir la seva frontera meridional dels possibles atacs dels musulmans, així que de moment estem sota la tutela dels francs. Bon dia! Tenim notícies d'última hora. El comtat d'Aragó s'ha estat estenent per la conca alta del riu Gallego i s'ha després de l'empara carolíngia i s'està acostant als reis de Pamplona. Hola, avui estem a l'any 812, a començaments del segle IX, i ara us presentarem a un personatge que ara veureu qui és. Hola, bon dia, com es troba? Molt bé, gràcies. Ens podria dir qui és vostè? Esclar, sóc el noble Aznar Galíndez I, el primer comte documentat del comtat d'Aragó. Sóc el successor d'Aureolo d'Aragó. Moltes gràcies. De res. Hola, bona tarda. Avui el comtat d'Aragó ha deixat de ser comtat i s'ha convertit en el regne d'Aragó, sent encara la capital Jaca. I avui ens trobem amb un convidat molt especial. Ens Hola. podria dir qui és vostè? Sí, hola, jo sóc Ramiro I Sánchez i sóc l'últim comte d'Aragó, però el primer rei del regne d'Aragó. I des del 1035. He creat el regne d'Aragó doncs, afegint als regnes de Sobrarbe i la Ribagorça també. Molt bé, li sembla bé que rebobinem una mica en la història dels comtes del comtat d'Aragó perquè el públic es situï una mica? Esclar, esclar, tot per públic. Perfecte, doncs anem a rebobinar. Després del primer comte d'Aragó, Aznar Galíndez, va venir Galindo Aznárez, I, comte d'Aragó de 830 a 864, i va rebre dos comtats del seu pare, Urgell i Cerdanya. Després va venir Aznar Galíndez II, comte d'Aragó de l'any 864 al 893, que va estar casat amb Moneca de Pamplona, filla del rei de Pamplona, García Íñiguez, i va ser el pare de Sancha, casada amb Muhammad al-Tawil de Huesca i de Galindo II, Aznárez. El seu successor, que va ser comte d'Aragó de 893 a 925 i va patrocinar el cop d'estat de Pamplona al 905, que va resultar el canvi de dinastia íñigo-artista pamplonesa per la Jimena, que era més favorable als interessos d'Aragó. Després va venir la senyora Andregoto Galíndez, que va ser comtessa d'Aragó del 925 al 970 i va establir un pacte a l'any 912 prometent-se un matrimoni amb García Sánchez I de Pamplona, així que el comtat d'Aragó va ser dominat per Navarra. Després, Sancho Garce Abarca va ser comte d'Aragó de l'any 970 al 994 i se li va encomanar la tinença del comtat, tot i ser menor, i quan va ser major d'edat va governar el comtat, tot i que sempre sota l'autoritat del seu pare, el rei de Pamplona. Després, García Sánchez II el Tremolós va ser comte d'Aragó de 994 a 1004,
Va ser fill de Sancho Garcés II Abarca i de la reina Urraca Fernández, filla del comte de Castella, Ferran González. Es va dedicar a combatir Almanzor i va aconseguir mantenir el seu territori. Després va venir Sancho Garcés II, el Major, o el Gran, que va ser comte d'Aragó de 1004 a 1035. Va ser rei de Pamplona de 1004 fins a la seva mort i va dominar Castella, Àlava i Manzón per matrimoni i durant el seu regnat el regne cristià de Nájera, Pamplona, va fer la seva major extensió territorial. Sobre el regne d'Aragó, que va durar del 1035 al 1162. Va tenir la capital a Jaca del 1035 al 1095 i la capital a Osca del 1095 al 1135 i a partir del 1135 va tenir la capital a Saragossa. I els reis del regne d'Aragó van ser Ramir Sánchez del 1035 al 1063, Sans Ramírez del 1063 al 1094, Pere el d'Osca de 1094 a 1104, Alfons el Conqueridor de 1104 a 1134, Ramir el Monjo de 1134 a 1137 i Peronella Ramírez del 1137 al 1162. Tenim notícia d'última hora. Els francs estan intentant invadir Navarra a través d'una batalla a Roncesvalles. I, sí, sembla que sí. Els francs acaben de perdre la guerra. Una victòria espectacular per als navarresos. Bon dia. Avui en ple segle IX ens informen que Carlemany per fi ha aconseguit conquistar el regne de Pamplona. Ja ho he intentat al segle VIII, sense èxit. Aquesta conquesta ha sigut realitzada per poder denominar una nova zona des de Pamplona fins a les costes catalanes, denominada Marca Hispànica. Servirà com a fre per delimitar la frontera entre francs i l'emirat de Còrdova. Connectem amb el nostre corresponsal al futur. Ens situem a començaments del segle IX. En primer lloc, els vascons, que estaven governats per Carlemany, acaben d'independitzar-se dels francs, gràcies a Anec Aritza, amb el recolzament dels Banu Quasi, família muladina de les Terres de l'Ebre. Amb el recolzament d'Íñigo Artista, el seu governant, els muladis dels Banu Quasi i els senyors de Tudela, el regne de Pamplona, han aconseguit el seu primer rei. Uns anys molt inestables per als navarresos. Bon dia. Som a la primera meitat del segle X i ens informen de la gran expansió del regne de Navarra. Perquè sí, com molts sabreu, gràcies a la nova dinastia, ara es diuen Regne de Navarra. Connectem amb el nostre corresponsal in situ. Bona tarda! Sembla que sí. Navarra ha tingut una de les seves millors expansions. Ha aconseguit estendre's fins a la zona de la Rioja i Àlava. Vale. Inclús ens informen d'una última hora, que està intentant conquistar els comtats d'Aragó. Vale. Doncs sí, és correcte. Navarra acaba d'aconseguir dominar els comtats aragonesos. Bona tarda, som a l'any 1035, on Navarra s'acaba d'expandir d'una manera increïble. Ha aconseguit dominar els territoris d'Aragó per herència de la seva dona i sembla que podria aconseguir els territoris de Castella i part de Lleó. I ara connectem amb el nostre corresponsal. Bona tarda. Sembla impossible, però el regne de Navarra s'unirà al de Castella i Lleó a través del casament de la germana del comte. Ramon Berenguer IV, vols rebre Peronella com a esposa i promet ser-li fiel durant la prosperitat i l'enfermetat? Sí, vull. I tu, Peronella, vols rebre el Ramon Berenguer IV i promet ser-li fiel durant la prosperitat i l'enfermetat? Sí, vull. Doncs així, gràcies a Déu, jo us declaro marit i muller. Estem a l'any 1035, on tenim una molt mala notícia per als navarresos.
ja que el seu fins ara rei, Sanç III el Gran, acaba de morir. Sanç III el Gran va fer que Navarra tingués la seva màxima època d'esplendor, on va dominar el regne de Navarra, Aragó, Castella i part de Lleó. La seva mort ha provocat que el seu territori es dividís entre els seus 3 fills. Sánchez García III es quedarà amb el regne de Navarra, Ferran I amb el regne de Castella i Lleó, qui més tard es casarà amb Isabel, i per últim, Ramir I es quedarà amb el comtat d'Aragó, que més endavant, gràcies a ell, passarà a ser el regne d'Aragó. Per últim, ens informen que el regne de Navarra ja no existirà més, ja que a partir d'ara forma part de la nova corona d'Aragó. Bon dia, avui estem aquí a l'any 812 i ara mateix en aquests instants estem visualitzant els principals comtats catalans. Com veieu, han aparegut arran la conquesta carolíngia. Han aparegut Pallars, la Ribagorça, l'Urgell, la Cerdanya, Barcelona, Girona, Osona, Empúries i el Rosselló. Tots ells han sigut creats pels francs, és a dir, s'han anat fragmentant entre ells i han anat creant nous comtes. I també han aparegut circumscripcions menors, com per exemple Berga o Bellespir, anomenats pagis. El comtat més fort era Barcelona. Per cert, cada comtat es correspon amb un comte i una tribu ibera. Aquí tenim el comte de Barcelona. Nosaltres som de la tribu de Barcelona. Visca el comtat de Barcelona! Jo sóc el comte de Barcelona. Guifré el Pirós va ser el 12è i darrer comte de Barcelona, nomenat pels reis francs, i el primer a donar en herència als seus dominis territorials, iniciant així la dinastia comtal de Barcelona, tot i mantenir el jurament de fidelitat als reis de França. Com a fundador de la dinastia comtal de Barcelona, ja des de l'edat mitjana, els antics reis d'Aragó i comtes de Barcelona varen glorificar-ne i exaltar-ne la memòria, i el seu llinatge es mantingué per descendència directa de pare a fill durant 5 segles. Quan estava a punt de morir, es va fer la seva darrera voluntat i, amb les mans tacades de la seva sang, es va pintar el seu escut. I, des d'aquest moment, ha sigut la bandera de Catalunya, com la que veieu en aquesta imatge. Avui estem en l'any 1134 i tenim una mala notícia. El rei d'Aragó, Alfons I, el bataller, ha mort i la seva darrera voluntat ha sigut deixar el regne a mans de les ordres dels militars, que això ha provocat una greu crisi successòria. A més, el testament de caràcter religiós ha sigut contrari a la tradició. En conseqüència, viles, nobles i persones amb un càrrec pertanyent a l'Església s'han resistit a obeir-lo. Per exemple, els navarresos units a Aragó des de l'any 1076 han aprofitat que es portaven bé per separar-se i han elegit com a rei propi Garcia VI de Pamplona, senyor de Tudela. Un altre exemple serien els aragonesos, que han elegit com a rei un germà d'Alfons I, el rei difunt. És un bisbe electe de Roda Barbastre, que ha governat amb el nom de Ramir II el Monjo. Per finalitzar, el fillastre del bataller, Alfons VII de Castella, ha reivindicat l'herència aragonesa, alhora que ha iniciat un atac cap a Saragossa i ha pres possessió d'una bona part de la vall de l'Ebre, inclosa la capital de la Regne d'Aragó. Segons el monjo, que està poc normalitzat als afers polítics i ha sigut amenaçat per Castella i Santa Seu, ha cercat aliances en els regnes i comtats veïns. Primer, ha iniciat un apropament fallit a Navarra i seguidament s'ha apropat a Catalunya, on ha establert una ferma amistat amb Ramon Berenguer IV, en què ha trobat un aliat
per a enfrontar-se als seus enemics. Ara que ja estem a finals del 1135, el rei aragonès s'ha casat amb Agnès de Poitiers i ha tingut la infanta Peronella, que aviat es convertirà en l'hereva coneguda per totes les cases regnants de la península. Castella intentarà prometre-la en esposalles a l'infant Sanç per tal d'aconseguir el control sobre Aragó, però al final ha prevalgut l'opció d'una aliança amb Catalunya. D'aquesta manera, ja en el 1137 s'ha pactat el matrimoni de l'hereva d'Aragó amb Ramon Berenguer IV. A qui Déu beneeixi aquesta unió tan especial que estem a punt de presenciar. Amén. Amén. I pels poders que m'han sigut otorgats, jo us declaro marit i muller. Un cop pactat el matrimoni, el rei Ramir ha deixat el govern del Regne d'Aragó en mans del comte de Barcelona i s'ha retirat de la vida monàstica. La unió d'Aragó amb Catalunya ha sigut el resultat d'una unió dinàstica pactada en la qual els dos membres components de la corona mantindran sempre la seva pròpia identitat, és a dir, la integritat territorial, les lleis, els costums, les institucions i els governants. I aquí deixem el nostre telenotícies d'avui. Gràcies per escoltar. Em confirma una notícia d'última hora. El rei Alfons VI ha mort i ha provocat una gran crisi per succeir-lo. Els navarresos, els molt astuts, han aprofitat per independitzar-se. Però, d'altra banda, han quedat atrapats entre el regne de Castella i el regne d'Aragó, tenint un territori molt petit entre els dos. Ara sí, gràcies per haver escoltat i esperem molt que us hagi agradat.